vaig estar dormint al carrer, vivint al carrer, uns entre 4 a 6 mesos. L'experiència, com es viu? Molt malament, però és una experiència molt més dura del que un es pot imaginar. Però bueno, s'ha de ser també optimista i s'ha de mirar de treure la part positiva. No? Has de lluitar des del primer dia per sortir, no hi ha més. T'has de posar en mans de, en el meu cas, una entitat d'acollida i són els que després et van facilitant les coses. Perquè una persona a nivell individual podríem dir que és quasi impossible. Aquest pis me'l van concedir al centre d'acollida, el centre d'acollida 6. Fa quasi 3 anys que estic aquí al pis i bueno, és un pis compartit. Bueno, ara torno a tenir una vida. És així de simple. Ara torno a tenir una vida normal i corrent. Visco en un pis, tinc uns objectius, tinc unes metes i és el que fa tothom. El primer de tots és a totes les persones que viuen al carrer tractar-les simplement com a persones, perquè en cap moment han deixat de ser persones. No necessitem més albergs, necessitem que hi hagi vivendes, que hi hagi llars, que la gent no tingui que dormir a un alberg, que pugui tenir un pis que el pugui considerar casa seva, que el pugui considerar la seva llar. El que la gent no pensa és que aquesta persona que té un treball, té una posició, un nivell social, que mira amb menys preu a un home que està assegut al terra, és que potser demà serà ell el que estarà assegut allà al terra, perquè ningú està lliure d'acabar al carrer.